Més de 70 nens i nenes formen part d'aquesta segona edició del campus Jana Fernández, una xifra de persones inscrites que ha doblat respecte a l'any anterior. La jugadora del primer equip del Barça va visitar per sorpresa les instal·lacions esportives del municipi per conèixer tots els nens i nenes que participen en el seu campus. Jo crec que és el que et dic, que m'enorgulleix moltíssim poder-los donar aquesta oportunitat de gaudir de l'esport, de gaudir de l'Hospitalet de l'Infant, que és un lloc immillorable, i de gaudir d'ells mateixos, de conèixer entre ells, al final, no, que sigui un punt de retrobada cada estiu, no, de anem al campus, anem tots junts. Crec que és algo molt bonic que jo vaig viure en el seu moment i que ara m'enorgulleix molt de poder-los donar aquesta oportunitat. Durant el campus, els i les participants desenvolupen i perfeccionen tots els fonaments tècnics, tàctics, condicionals i cognitius del futbol, per tal de promoure els valors que transmet la Jana dins i fora el terreny de joc. Intentem transmetre la figura de la Jana en tots els sentits amb el que és el campus, a nivell personal i a nivell futbolístic. A nivell futbolístic, pues, millorar tot el que és la tècnica, la tàctica, el treball condicional que hem incorporat aquest any per les inscrites, tant a nivell de prevenció de lesions com a nivell físic, que fem treballs a la platja, i després també aquí camp a nivell tècnic, a nivell tàctic, i molts conceptes per ser millors jugadores i millors jugadors, que és el nostre objectiu, però també a nivell personal. Vull dir, al final la Jana considerem, evidentment, la coneixem moltíssim, és una persona, pues, amb molta constància de treball, amb un esforç, amb molta humilitat, i tots aquests valors que ella té i que des del primer dia que va començar a jugar a futbol i que ha crescut, les volem transmetre, ho volem transmetre al campus, i és una mica els nostres objectius, tant a nivell personal com a nivell futbolístic, formar persones, que és el més important, i futbolistes. La Jana ha passat de tenir els seus ídols i ídoles a ser ella un referent. És algo que des de petita, no? Que jo quan era petita, no, m'admirava o mirava a tots aquests ídols i ídoles que tenia, i ara ser, no, ser aquestes referents és algo molt, molt difícil d'explicar, que som molt poc conscients, però crec que en un temps ho serem, no, del canvi que estem fent socialment del futbol femení, i crec que és algo que podem estar orgulloses d'això i que volem seguir sent referents tant per nens com per nenes. Tots els nens i nenes estan instal·lats a l'alberg esportiu Àster de l'Hospitalet de l'Infant, i des de la regidoria d'Esports es mostren molt satisfets d'acollir un campus d'aquesta categoria. Molt contents de tindre aquí la Jana, de tindre el seu campus, una marca registrada que porta només 2 anys de vida, però que està donant molt bons resultats, i la veritat que tenir aquí un campus d'aquestes característiques és increïble, ens col·loca al mapa. I la veritat que, bueno, ara ho parlàvem amb la Jana, superemocionada, molt contenta. És un projecte que està creixent a passos agegantats, i la veritat que dona goig veure les instal·lacions d'aquí del camp de futbol de l'Arenal plena de nenes, que la seva passió és aquesta, és el futbol, igual que el de la Jana, i doncs que volen gaudir d'aquest esport. Des de l'organització confirmen que l'any vinent el campus tindrà continuïtat. Sí, sí, nosaltres tenim moltes ganes, la Jana té moltes ganes, tots els que formem aquest equip o aquest campus Jana, la família campus Jana que diem nosaltres, tenim moltes ganes, sempre hi ha moltes facilitats per part de l'Ajuntament, agrair-li, sobretot a l'Ajuntament de l'Hospitalet de l'Infant, agrair a la Jana la seva predisposició, a la seva agència de representació, i bueno, juntament amb la nostra empresa i una mica tot l'equip de treball del campus Jana Fernández, amb moltes ganes de retrobar-nos, de seguir creixent, perquè al final l'ambició hi és sempre, i de poder, pues, cada any conèixer nous nens i nenes que vulguin venir a participar-hi. Aquesta segona edició ha estat un èxit rotund de participants que estaran gaudint d'aquesta experiència fins al dissabte 29 de juny, amb un dels lemes principals del campus: no deixar mai de somiar.